Okay, nominate quintet Luis Vives, de flauta, oboè, clarinet, fagot i un instrument que no és de vent fusta, sinó que és un infiltrat de la secció de vent metall que se trompa. I tocaran un charleston, un ball molt popular dels anys 20. Els que toquen de memòria. Quintet de vent, Lluís Vives.